Aquest any 2021 fa 70 anys de la mort de Marcel Tournier, un gran artista i compositor francès, i he volgut començar aquest homenatge tocant música d'ell. En concret, es tractava del tema en variacions, que va dedicar al seu primer mestre d'arpa, Rafael Martenot. Es tracta de música pura, sense argument, i es veu molt bé aquí l'ofici que va agafar a les classes d'harmonia al Conservatori de París. Vull destacar alguns aspectes de la seva vida. N'hi ha alguns de molt fàcils que els trobareu a qualsevol lloc que poseu Marcel Tournier, trobareu tota la seva biografia. Però m'agradaria comentar alguns aspectes del seu pensament. Marcel Tournier era fill d'un luthier i constructor d'instruments i reparador també, que tenia una botiga molt a prop del Conservatori de París. Ell treballava normalment amb instruments de corda i la seva il·lusió era que els seus 7 fills, els 5 nois que tenia, fossin com ell, reparadors i constructors d'instruments, i per això els va fer estudiar un instrument diferent a cada un. El que passa que en aquell context de la Primera Guerra Mundial moltes coses es van truncar i només un d'ells va seguir la botiga del seu pare. Marcel Tournier, per la seva banda, va continuar amb una exitosa carrera artística. Marcel va començar de petit estudiant solfeig i piano, com molta gent han començat el solfeig i piano. I més endavant va començar l'arpa amb Rafael Martenot, que havia estat un brillant alumne de Hasselmans. I als 16 anys, ja preparat, va ingressar a la classe de Hasselmans al Conservatori de París. Durant 4 anys va estar allà i va aprofitar aquesta estada per assistir a les classes d'harmonia i composició dels professors que hi havia llavors i es va convertir en un compositor, que això també necessita el seu ofici, no és allò que dius, mira, un compositor que té idees, no. Hi ha d'haver aquí un ofici i va guanyar un Premi de Roma, que és un guardó molt important per una cantata. Va escriure molt per conjunts, per música de càmera i per arpa no cal dir-ho. Ara escoltarem 2 Noels de la sèrie 6 Noels, que és la primera obra que jo vaig tocar d'ell i sempre l'he conservat amb molt de carinyo.
La vida professional de Tournier va començar treballant com a arpista d'orquestra amb l'orquestra de concerts Lamoureux, que va ser molt famosa a França. I també va ser arpista de l'Òpera de París durant 7 anys. El càrrec aquest d'arpista d'un teatre d'òpera requereix molta mà esquerra i molta tècnica i molt saber estar als llocs, perquè ve d'acompanyar els cantants i en papers moltes vegades molt compromesos demostra que era un bon professional. Però la seva vida va fer un tomb l'any 1912, quan Hasselmans va morir. Llavors, de seguida, es va pensar que s'havia de cobrir aquesta plaça. Hi havia 2 candidats molt potents, Henriette Renier, que també tots la coneixem per haver escrit molt per ARPA, i ell mateix. Tots 2 alumnes de Hasselmans, encara que ell preferia Henriette Renier perquè s'avenien més amb coses de gustos, de pedagogia i tal, no? La balança, com moltes vegades passa, es va decantar per Tournier, però no per les raons musicals, perquè tots 2 tenien moltes aptituds i molts valors per tenir aquesta plaça, sinó per raons polítiques. Henriette Renier era una persona fonamentalment religiosa, molt, i això li va fer mal, perquè França és un país anticlerical i això va fer que es decantessin per ell. Ella es va disgustar moltíssim, com és normal, i ell va fer de professor des del 1912, quan va entrar, fins al 1948. O sigui que va estar molts anys al front d'aquesta càtedra del conservatori. A part de les seves classes que va estar impartint, ens va deixar de record un llibre que es diu La Harpe, com no. En aquest llibre, la primera part està dedicada a la història de l'ARPA, segons ha anat sorgint a tots els continents i països, i la segona meitat del llibre es diu L'escriptura d'ARPA i està adreçada als compositors. Això és molt important, perquè moltes vegades grans compositors no ens han escrit res, per aquella mena de basar de què fa l'ARPA, ai, a veure si ho escriuré bé, ai, que si això, ai, que si allò, no. Aquí dona unes directrius de com podem treure partit de les nostres possibilitats i crec que és molt important que aquest llibre es conegui. Al mig del llibre hi ha una relació dels professors que hi va haver al Conservatori de París fins a la primera meitat del segle XX, tant d'arpa diatònica com d'arpa cromàtica. L'any 1922 es va casar amb René Lenars, que era la professora d'arpa cromàtica Pleyel al conservatori, aula que es va suprimir l'any 1933 per manca d'alumnat. Aquest tipus d'arpa que veieu a la foto va ser ideada a finals del segle XIX a partir de les arpes del Renaixement, arpes dobles i arpes triples que hi va haver. No tenia pedals i les 2 renglaires de cordes que es creuen al mig, una és de cordes diatòniques i l'altra de cordes cromàtiques. Al moment, a l'espai on s'entrecreuaven les cordes, estaven tan juntes que tot i ser cordes metàl·liques perquè no vibressin, era quasi inevitable fer molts sorolls. I això era, diguéssim, el punt dèbil d'aquest instrument i va ser el que va fer que paulatinament s'anés abandonant. I tothom se'n va tornar cap a l'arpa diatònica, que és la nostra i tal.
Però de totes maneres, aquesta arpa què ha tingut en positiu? Simplement per un fet ja és important. La casa Pleyel, per fer una propaganda de l'arpa, va encarregar a Claude Debussy que escrivís una obra a l'arpa. I ell ens va escriure les danses. Llavors la casa Erard, per contraatacar, va demanar al Ravel que també escrivís una obra per a arpa diatònica, que és la nostra, i ell va escriure la introducció i Allegro. Només per aquest moment tan important ja val la pena el que hagués hagut aquesta arpa cromàtica, diguéssim. Les danses de Debussy posteriorment es van adaptar per arpa diatònica. Quina va ser la principal diferència pedagògica entre Renier i ell? Doncs que a Renier li agradava que els alumnes d'arpa coneguessin tota la música en general i estava oberta a recollir adaptacions, transcripcions, el que fos, de piano, dels grans clavecinistes, d'altres compositors que no havien escrit per música, per arpa, i en canvi ell només volia fer treballar obres d'arpa. Clar, tècnicament és més agradable tocar sempre coses d'arpa, però musicalment el nostre repertori, la veritat és que és molt pobret, per si sol, si no tinguéssim aquesta connexió a música d'altres instruments. Això pot causar un buit dins de la formació dels alumnes, un buit musical. Però aquesta tendència no ens pensem ara que oi, aquest senyor que feia això, no. És una tendència que ha tingut lloc a molts llocs i a moltes èpoques. Per exemple, aquí a Barcelona, la primera professora del conservatori, la senyora Dolores Sánchez, tampoc feia tocar mai coses que no fossin d'arpa, o sigui, la mateixa línia que Tournier, diguéssim. El que nosaltres hem d'agrair molt a tots els que han fet transcripcions d'aquestes, perquè ens han donat a conèixer la facilitat de tocar de clave i de piano obres. Pensem per un moment si no coneguéssim Bach, què seria de nosaltres? Que tan fàcilment podem tocar els preludis, les invencions, suites i partites. El que és una mica més complex és tocar les fugues, no ens hem d'enganyar, però podem tocar molta música d'ell directament, tal com és. Com ara aquest preludi, farem un trosset. Va continuant, i anem fent aquest estil contrapuntístic. El que també va fer uns arranjaments molt adients va ser Grangeny, que a partir de les partites de violí, que ell sí que té la música de Bach, va fer uns estudis molt agradables perquè als alumnes sempre els agrada fer estudis que siguin macos, i en aquest cas estan fets sobre música de Bach. I també últimament la gran arpista Victoria Drake va transcriure unes suites de violoncel sol que sempre s'esdevenen dintre d'un registre més greu sobre la quarta octava i van molt bé per escoltar bé la igualtat del so dels dits. Durant els més de 30 anys que va estar al conservatori,
Va ser un professor molt estimat. Seguia les normes de Hasselmans pel que feia a les classes, 3 classes cada setmana, 3 estudis i una obra. Tot de memòria. I el que no, quedava castigat a tenir el doble la setmana després. Tot i això, va tenir alumnes de molts països i a tots els demanava música del seu país per escriure després ell en aquells estils. Aquest és un dels aspectes que us volia comentar d'ell. Era un apassionat de la pintura, dels colors, estimava molt veure quadres. I a la música també li veia aquestes representacions i aquests colors. Quan sentim aquesta sèrie d'imatges que va escriure entre l'any 25 i el 32, sempre ens pensem que és que ell ha viatjat a molts països i no era veritat, mai no va viatjar. Tot era a través de la música d'altres. A la tercera suite, que està dedicada a Nicanor Zavaleta, el gran arpista espanyol, li descriu uns paisatges del nord d'Àfrica amb ritmes, sons i colors propis d'allí. És curiós que li dediqués a un artista espanyol paisatges de l'Àfrica, però ja diuen que a Europa moltes vegades pensen que l'Àfrica comença als Pirineus i potser ell també s'ho creia, diguéssim. Ara escoltarem un fragment dels atenets grisos van pel desert. Totes les obres d'ell estan molt ben escrites per l'instrument. Per a nosaltres sempre és un gust tocar obres fetes per especialistes perquè sabem que encara que sigui difícil es pot tocar tot, sempre. Ara bé, aquí a meitat del segle XX ja s'ha de seguir molt fil per randa totes les indicacions que hi ha, perquè tant pel que fa a matisos com velocitats està tot molt ben indicat. Ell va utilitzar molt, va jugar molt amb les notes enharmòniques, una de les nostres possibilitats, però la seva escriptura és harmònica, o sigui que som nosaltres els que hem d'esbrinar quines notes hem d'harmonitzar perquè sigui més fàcil o més sonor. Això és una cosa que es pot fer servir de les dues maneres, escriure harmònicament o enharmònicament. I també hem de tenir molt en compte que ell va treballar sempre amb una arpa diatònica. Per tant, d'aquelles de caixa recta, no són com les d'ara. Hi havia molt menys volum sonor de baixos, molt més equilibri entre aguts i baixos. I això sempre ho hem de tenir molt present quan toquem aquestes obres. Per exemple, a l'estudi de concert homatenc, que molta gent el toca, diguéssim, ens trobem a la segona pàgina amb un arpegi notem que tot això és el mateix acord.
és un acord de novena. Primer hem tingut la setena, que se li ha afegit un baix, ja tenim la novena. Aquest fa no ens fa cap nosa. No l'hem de tapar durant tot el transcurs de l'arpegi. Ara hi ha com una corrent moderna que consisteix en tapar qualsevol baix que se'ns posi a tiro. I no, sempre hem de veure, aquest fa és de l'harmonia o no és de l'harmonia. Doncs no s'ha de tapar. I aquest mateix estudi també hem de vigilar molt quan comencem a tocar-lo, perquè és una estructura tan senzilla al principi que es presta a agafar una carrera. Però què passa aquí? Que sí, que comencem molt contents, fent aquestes semiconscients, però si ens anem a la pàgina 3, allà comencen a sortir uns valors que si hem començat així ja no hi arribarem. O sigui, sempre hem de tenir en compte què passa aquí. Ja ha sortit els tresets. Aquests tresets són el nostre límit de possibilitats. Hem de començar sempre la peça en funció del que puguem portar aquí, que sempre serà una cosa al tope, diguéssim, d'això. I ara volia explicar una anècdota referent a la darrera pàgina d'Omatenc i us adjunto unes fotos comparatives. Heu sentit que sota del segon glissando hi poso un acord, tal com sota del primer glissando també hi ha. Quan jo estudiava, fa molts anys, ja a l'edició hi faltava aquest segon acord. I la senyora Balcells sempre em deia, aquí hi ha un acord que se'l van descuidar i tal, i l'escrivia ella. I han anat passant anys i nosaltres hem anat copiant aquell acord, però he observat que ningú més el tocava. Vull dir, és un acord que s'havia perdut. I era una llàstima perquè es veu que és una frase simètrica, ja ho veieu aquí a la foto. Vaig tenir el gust d'un viatge que vam fer a Toulouse amb el conservatori, un intercanvi entre les dues direccions del conservatori, i ens van ensenyar allí la biblioteca amb molta amabilitat i com que sabien que tocava l'arpa em van dir, mira, aquí tenen el d'arpa. I com si tingués un imant, vaig agafar una partitura i era Omatenc, precisament amb una versió molt antiga d'edició. I el primer que vaig veure va ser l'acord escrit, o sigui, anterior a la revisió aquesta. Em vaig posar tan contenta que vaig anar a demanar una fotocòpia allà. I em van dir, no, miri, aquí fotocòpies de les partitures no se'n fan. Però clar, em van anar tan il·lusionada amb aquell acord i vaig dir, miri, és que no, només que em faci aquest trosset, l'acord, i me'l van fer. I per això tinc el gust d'ensenyar-vos l'acord, perquè és veritat, el glissando de les dues notes es fa amb la mà dreta sola, no com hi diu aquí a The Man, no. Precisament quan jo estudiava, el primer glissando que vaig veure de dues notes va ser aquest, i vaig quedar com a l'helada, però m'agrada que això corri i tots sapigueu la veritat i sempre que toqueu això poseu aquest acord. També us volia fer un comentari sobre coses de so, d'una obra, altra que té de les imatges. El primer llibre, la primera suite, té el primer número que es diu Clar de lluna sobre l'estany del parc. Ens hem d'imaginar, això també és com aquestes pintures que a ell li agradaven tant. És de nit, hi ha lluna, tot està en calma i se senten aquestes notes que estan encarnades per harmònics a l'arpa i els arpegis que ho introdueixen. Aquí sí que s'ha d'anar molta cura
de la sonoritat combinada de les dues coses. I observem que està dedicada, aquesta suite, a Madame Kahn, que va ser professora de la senyora Balcells. Per tant, aquí tenim també una línia directa. Continua tota una segona part de música, tema d'harmònics, va continuar. Però què us volia comentar jo d'aquí? El pas de les notes harmòniques, que encara que semblin piano, tenen un so molt penetrant. I el moment en què les canviem per notes reals, no han de ser menys. Les hem d'equilibrar. Sí, la nostra feina serà aquesta, un moment perillós. I haureu observat aquestes pujades que fa, que estan tan ben escrites, una sola nota a l'esquerra i 4, 4, 4. Amb la preparació de 4, sortint alterns. Això sembla molt complicat i va molt bé de fer. I no diguem l'arpegi gran, que és molt fàcil de recordar. Do, sol, do, mi, re, do, a l'hora de preparar-ho. És un esquema que va molt bé, perquè si no és molt difícil recordar totes les notes. Bé, i ara vosaltres direu, bueno, i tot això per què ens ho explica ara? Bueno, perquè jo crec que hi ha coses que tothom les sap o són molt fàcils de trobar, i altres aspectes que has vist durant la vida, de moments difícils de peces, consells que es poden donar, doncs és el que volia comentar avui. I més que res desvetllar-vos la curiositat de quan pugueu triar alguna obra d'ell, sabeu de qui estem parlant i ho feu amb molt de gust.